Bona nit. Els empresaris són més optimistes respecte al futur de l'economia. Així ho apunta l'últim informe de conjuntura econòmica elaborat per la Cambra de Comerç de Terrassa, un treball que recull les dades corresponents als primers tres mesos d'aquest any. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament rehabilitarà el Consell de Comerç i Turisme. Aquest organisme elaborarà un pla estratègic amb el màxim consens possible. L'objectiu és potenciar el sector comercial a Terrassa. Jardiners municipals han aplicat avui un nou tractament biològic per combatre el pugó als til·lers del barri de Sant Llorenç. Es pretén protegir els parcs i jardins d'aquestes plagues de manera ecològicament sostenible. Granollers i Sant Cristòbal, que s'enfronten aquest diumenge, necessiten un empat per certificar la permanència. D'assignar taules, tots dos equips se salvarien i enviarien el Sant Cugat a la segona catalana. Tot i mantenir-se la recessió, la situació econòmica apunta a millores. Almenys aquesta és la percepció dels empresaris de la nostra demarcació. És només una de les dades que recull l'últim informe de conjuntura econòmica elaborat per la Cambra de Terrassa. La percepció empresarial de l'actual situació econòmica d'aquest primer trimestre del 2013 és d'un moderat optimisme davant certa desacceleració de la recessió. Aquesta percepció es deu a la millora de les expectatives en el sector serveis, que reflexen l'informe de conjuntura de la Cambra corresponent al primer trimestre de l'any. Aquest és el segon trimestre consecutiu que el clima empresarial evoluciona favorablement. Mentre que al setembre del 2012 més d'un 54% de les empreses manifestaven una visió negativa de la marxa dels negocis, ara aquest percentatge baixa fins al 38%. Tots els sectors mostren un cert grau d'optimisme pel que fa a les expectatives pel pròxim trimestre. Si bé encara presenten saldos negatius, en tots els casos milloren la valoració de la marxa dels negocis. Una millora que manifestaven les 430 empreses consultades davant la previsió per al pròxim trimestre. També millora l'índex de confiança empresarial dels empresaris a la demarcació, que se situa en un negatiu 18,7%, 8,4 punts menys en relació al trimestre anterior. En el cas de la construcció, l'índex de confiança baixa degut a la feblesa de l'activitat, que ha comportat una baixa en la facturació i no mostra símptomes de millora per als pròxims tres mesos. Els expliquem ara que fa uns mesos l'Ajuntament de Terrassa va fer una modificació puntual del POUM. La mesura volia introduir nous usos a l'aparcament de la futura estació de Vallparadís, un pàrquing de 6 pisos per donar servei a l'estació. Doncs bé, avui mateix la Generalitat ha aprovat aquesta modificació. Així doncs, l'edifici tindrà una qualificació múltiple. D'una banda, es mantindrà la part destinada a sistema i equipament ferroviari, però també es manté la intenció d'exposar en un futur les restes arqueològiques que s'han trobat al parc de Vallparadís. A més, ara es proposa qualificar part de l'edifici de l'aparcament com a zona comercial Estació Vallparadís, un fet que permetrà instal·lar usos comercials, terciaris i dotacionals en aquest mateix edifici. Més coses. Els metges del Consorci Sanitari de Terrassa s'han reunit avui en assemblea. A la trobada han rebutjat en bloc nous ajustos econòmics. A més, han dit que denunciaran la Generalitat si les retallades afecten l'atenció als pacients. Els metges del Consorci Sanitari de Terrassa s'han reunit aquest dijous en assemblea, la més multitudinària de les fetes fins ara, amb un clar missatge: no a una nova retallada per part de la Generalitat i no a la proposta de la patronal pel conveni de la XUP, la xarxa d'hospitals d'utilització pública. Per primera vegada, i convocats pel Sindicat Metges de Catalunya, 58 hospitals de la xarxa sanitària concertada i 70 CAP s'han unit per coordinar-se en la resposta als ajustos del govern català. Al igual que la del Consorci Sanitari, de totes les assemblees fetes, es va acordar denunciar a la Generalitat davant dels tribunals si les retallades provoquen carències en l'assistència als pacients i en el cas que aquestes puguin posar en risc la seva salut. En relació al conveni, els facultatius asseguren que les seves retribucions han caigut d'un 30% i que la proposta d'ara els situaria del que cobraven a la dècada dels anys 90. D'altra banda, el comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa es reuneix aquest divendres amb la gerència per tal d'abordar els pressupostos i el possible tancament de plantes de l'hospital com a conseqüència de les retallades.
unir esforços per ajudar al comerç de Terrassa. Aquest és un dels acords que han sortit del ple municipal del mes de maig, celebrat aquest dijous. A la sessió s'ha aprovat impulsar un pla estratègic de comerç que tingui el consens polític i també de tot el sector. L'Ajuntament rehabilitarà el Consell de Comerç i Turisme i des del mateix òrgan s'elaborarà un pla estratègic amb el màxim consens de tot el sector. D'altra banda, aquest mateix divendres hi ha prevista una reunió del grup de treball de la Rambla. Un cúmul de desencontres entre el govern i oposició ha propiciat un dur debat sobre el comerç de la ciutat que ha desembocat en un acord unànim per donar suport al sector comercial de la ciutat. Una proposta refosa del Partit Popular i una altra de modificada i finalment rebutjada de Convergència i Unió han acostat unes postures inicialment molt allunyades. Pla estratègic, o bé reactivar el que va quedar aturat fa 3 anys, senyor Aguado, o bé crear i activar un altre pla estratègic on tothom, totes les forces polítiques, associacions de comerciants, veïns, etc., doncs puguem fer aportacions precisament per treballar conjuntament per millorar el comerç de la nostra ciutat. Fa la sensació que vostès, aquests espais de participació, els incomoden, els molesten i que no són elements positius. Insisteixo. Un Consell de Comerç és ben valorat per les entitats que en participen en funció de la capacitat per part d'aquells que governen de donar-li utilitat. Miri, aquí el que cal és un debat obert amb un òrgan de participació que existeix, que és l'òrgan del Consell Consultiu de Comerç. Per tant, aquí estem produint un debat, de uno dijo, l'altre va dir, doncs, escoltin, convoquem el Consell Consultiu del Comerç, portem aquest debat. Convocarem allò que faci falta, no ens discutirem aquí, allò que faci falta perquè hi hagi el debat oportú i l'intercanvi d'impressions del sector comercial i dels grups polítics de l'oposició. En aquest cas, el segon punt votaríem a favor, dit això, i el primer els hi demano, ja que diuen amb el consens del sector, bé, aquest consens el tenim en el Consell. L'oposició havia acusat el govern d'eliminar unilateralment el Consell de Comerç, un important òrgan de participació ciutadana. Aguado ha confirmat que l'òrgan consultiu només havia quedat inoperatiu i a petició del sector que veia en les taules de treball una fórmula més eficaç. Després del debat de la primera moció dels populars, Convergència i Unió volia ratificar l'impuls al grup de treball de la Rambla, proposta rebutjada per innecessària perquè aquest mateix divendres es reuneix aquesta comissió. Pel que fa a la Rambla, l'Ajuntament millorarà la senyalització que prohibeix la circulació de vehicles privats. L'equip de govern ha acceptat una proposta del Partit Popular, ateses les dades de denúncies. I que d'aquestes 29.315 denúncies, 23.676 es corresponen amb propietaris conductors no residents a Terrassa. Aquestes dades indubtablement posen en evidència i il·lustren que la senyalització no és, en aquests moments la necessita millora, no és suficient. Som conscients i ho vam detectar així i així estem treballant i ho portarem en breu a la Comissió Política que s'ha de millorar la senyalització. Ho vam fer una vegada, la tornarem ara a millorar i la millorarem totes les vegades que convingui. Els populars també s'han felicitat per l'anunci de l'equip de govern de canviar el sentit de circulació del Portal Nou i fer-lo ascendent en direcció a la plaça Vella per facilitar l'accés als aparcaments de la zona. D'altra banda, i abans de l'estiu, es milloraran les vies d'accés entre l'Avinguda del Vallès i el Parc de la Llar, a proposta de Convergència i Unió. Es tracta d'un projecte d'uns 35.000 euros que ara es troba en exposició pública i que finalment s'executarà després de dues resolucions en el ple, la darrera d'ara fa un any. En canvi, el ple ha rebutjat una altra de les propostes presentades pel Partit Popular. El PP entén que moltes propostes aborden temes que superen l'àmbit municipal. En canvi, la resta de grups polítics defensen que totes aquestes propostes s'acaben afectant d'una o altra forma als ciutadans. El Partit Popular no ha convençut a cap grup del ple en la seva iniciativa de regular les propostes de resolució que consideren supramunicipals o que, segons ells, tracten aspectes polítics i socials dels quals l'Ajuntament no té competència per intervenir-hi. Tots els partits han defensat el dret a posicionar-se davant decisions d'administracions superiors que totes afecten els ciutadans de Terrassa. Per la majoria de grups, l'Ajuntament, com a instància més pròxima al ciutadà, ha de donar resposta a les seves inquietuds en problemes com la situació econòmica, la reforma laboral o els desnonaments. Las direcciones de sus partidos envían este tipo de propuestas a los representantes que tienen en los distintos ayuntamientos. Y ellos las presentan. Así que cuando en Terrassa se está debatiendo sobre la independencia de Cataluña, a la par se está debatiendo la misma propuesta en otros ayuntamientos de Cataluña. Vamos, pura estrategia política y seguidismo partidista. La estrategia que ens estan portant
no és nova. És justament eludir la responsabilitat i les conseqüències que tenen aquestes polítiques a la nostra ciutat. Aquest és el problema. I és veritat que no podem decidir en moltes coses, però tampoc podem opinar, tampoc podem parlar, tampoc podem criticar, tampoc podem exigir. Aquest és el concepte de democràcia o de qualitat democràtica que vostès estan plantejant amb això. Els ciutadans de Terrassa, com a persones, els afecta de la mateixa manera en la seva vida quotidiana que el ple es tracti de la gratuïtat dels autobusos, com que l'escola torni a ser en blanc i negre, reculant en la història, perquè es treuen aquelles maneres de fer que fins al curs passat anaven bé. Els afecta que al sortir de casa els carrers estiguin nets o bruts, però també que se'ls pugui retallar la pensió, o que puguin decidir sobre el seu futur com a nació. Diu que hem fet 43 propostes de resolució en aquest mandat. Jo li diré que en un any el govern del PP en el Congreso dels Diputats ha aprovat 28 decrets llei, que és una manera d'arrebatar el debat social. Per tant, jo la primera pregunta que li faria, si aquí no toca i allí no es fa, on es faran el debat social de tots aquests problemes que afecten els ciutadans? El Partit Popular tampoc se n'ha sortit de la seva estratègia de portar a cada ple la millora de la seguretat instal·lant càmeres de vídeo en diferents parcs i indrets de la ciutat. Si en el passat ple va ser la plaça Catalunya, en aquest cas ha estat el Parc del Nord. L'equip de govern ha dit que no comparteixen amb el PP la mateixa política en matèria d'incivisme i que les dades esgrimides no justifiquen una actuació d'aquestes dimensions. Doncs el debat sobre el català també ha arribat al ple municipal. A la sessió s'ha aprovat una proposta en defensa de la unitat de la llengua catalana. Tots els partits han recolzat la iniciativa, a excepció del Partit Popular. El Partit Popular s'ha quedat sol en una moció aprovada per la resta de grups en defensa del català. Convergència i Unió ha presentat una proposta en contra del secessionisme lingüístic arran d'una llei del govern d'Aragó que defineix com a la pau el català que es parla a la franja. La moció també critica d'altres atacs a la llengua des dels governs central, les Illes i el País Valencià. Diu Gabriel Bibiloni, el secessionisme lingüístic és un dels principals problemes que entrebanquen l'ús mínimament normal del català al País Valencià, a les Illes. És i ha estat sempre una estratègia productiva contra l'ús de la llengua. Ja se sap que la millor manera d'acabar d'enfonsar un idioma de demografia modesta com el nostre, en conflicte amb una poderosa llengua d'un estat jacobí, és trossejar-la en uns quants trossos. La diferència entre un depredador i una presa és el que el primero se puede permitir un fallo. La presa no. I és el que estan vostè fent amb la qüestió de la llengua. Exactament igual, depredant, uniformant, recentralitzant i neguen les diferències. Aquest és el tema, amb un discurs dur i agressiu, com el que estava fent vostè ara en aquests moments. Com podem enfortir una llengua si la seva denominació són unes sigles sense cap mena de contundència etimològica? Els terrassencs i terrassenques que llegeixen Jesús Moncada, Camí de Sirga o El cafè de la Granota, poden pensar que Jesús Moncada escrivia amb la pau? Entenen que això forma part d'una cultura i d'un idioma, perquè la unitat de la llengua es preserva a través de les seves variants. I aquestes variants són les que enforteixen la unitat. Cuando son ustedes los que quieren imponer sus normas y criterios, cuando no aceptan lo que los demás regulan en sus territorios, cuando su idea de cohesión social se basa en instaurar el pensamiento único, el suyo, en que todo el mundo pase por su aro, ciertamente están ustedes especializándose en el arte del más puro finismo. La moció reclama l'actuació institucional en defensa de la unitat lingüística i dona suport a les entitats que treballen pel català. La proposta es posiciona per les tesis acadèmiques que defensen la unitat del català i lamenta l'ús polític interessat i responsable que el Partit Popular fa de la qüestió lingüística. També denuncia una lluita coordinada del PP en diversos territoris de parla catalana per tal de laminar i minoritzar l'ús de la llengua. Marxem ara fins a Sabadell. I és que l'Ajuntament del municipi actualitzarà el seu pla local d'habitatge. La intenció és adaptar-lo a la nova realitat social, tot plegat introduint tot un seguit de mesures per ajudar les famílies en risc de perdre la seva vivenda.
definir les polítiques d'habitatge des de la vessant social. Això és el que pretén l'Ajuntament de Sabadell amb la proposta de 32 mesures que actualitzen el Pla Local de l'Habitatge, adaptant-lo a la realitat actual. Aquestes mesures, que es volen consensuar políticament i socialment, estan pressupostades i datades. 6,34 milions d'euros entre 2013 i 2015. El 80% dels fons surten dels pressupostos municipals i la resta de la Generalitat i la Diputació. I nosaltres creiem que les mesures o els diners que tenim els hem de destinar doncs, a ajudes directes a les famílies. I per tant, tot l'enfoc ja no està lligat al que és la promoció d'habitatge, sinó a la problemàtica social. Les mesures pretenen ajudar directament a un miler de famílies de la ciutat veïna que estan en risc de perdre el seu habitatge per no poder fer front al pagament de la hipoteca, del lloguer o dels rebuts. Així, entre les mesures de prevenció figura destinar 1,2 milions d'euros a pagar lloguers o més de 800.000 euros a pagar plusvàlues de cases desnonades. Entre les mesures d'acció immediata es contempla incrementar el parc d'habitatges d'emergència social en 70 pisos més fins a arribar als 300. Establiran protocols per protegir els menors afectats per desnonaments i convenis amb entitats del tercer sector. També s'ha iniciat una ronda de contactes amb les entitats financeres i només amb algunes es podria arribar a acords properament. Es tracta, diuen, de sumar esforços de totes les parts implicades. Després de consensuar el document amb entitats i amb la plataforma d'afectats per la hipoteca, passarà pel ple de juliol i serà d'immediata aplicació. I de nou a Terrassa, el tancament de l'escola de Can Montlló arribarà un altre cop al Parlament. Esquerra Republicana ha acordat una proposta de resolució amb Convergència i Unió. Les dues formacions s'instaran a la Cambra Catalana per a que no es tanqui l'escola. D'una banda, Esquerra demanarà a la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau, dades objectives i concloents sobre la baixada demogràfica al barri. De l'altra, un estudi econòmic que confirmi que l'ampliació de línies a altres escoles és més barat que no pas mantenir Can Montlló. La proposta es debatrà possiblement la setmana vinent. Esquerra Republicana, però, adverteix que fer canviar d'opinió la consellera Rigau serà difícil. Sí, la Rigau, en petit comitè, ja ha explicat que tant li fa que aquesta proposta la presenti Convergència i Unió com que la presenti el PP, que la seva decisió des d'un àmbit de gestió la té molt, molt presa. Bueno, això, des d'un punt de vista polític, és inassumible. No pot ser que el govern passi per sobre, que la consellera passi per sobre del Parlament. Per tant, els números, que si aquesta proposta de resolució s'aprova, és justament que, com que s'obriran altres línies en altres escoles, doncs s'eviti aquesta obertura i, per tant, es reobri Can Montlló. No? Canviem ara de tema. L'Ajuntament de Terrassa vol introduir un nou tractament per combatre el pugó, una plaga que afecta arbres i plantes de la nostra ciutat. Aquesta prova pilot consisteix en introduir dos insectes que combaten aquest paràsit. Jardiners de l'Ajuntament aplicaven aquest divendres al matí als tilers del barri de Sant Llorenç un nou tractament biològic per combatre el pugó. Es tracta d'una acció pionera per protegir els parcs i jardins de les plagues de pugó de manera ecològicament sostenible. El procés consisteix en alliberar als espais verds dos insectes, un paràsit i un altre depredador, que ataquen el pugó però que són inofensius per a les persones, animals i plantes de l'entorn. Si els resultats són positius, la mesura, que té caràcter de prova pilot, s'estendrà a la resta de la ciutat. Els insectes s'alliberaran allà on hi hagi les espècies més sensibles a l'atac del pugó, com les acàcies i tilers o les baladres i abèlies. Amb aquesta acció, l'Ajuntament segueix els preceptes que estableix el Reial Decret que fixa el marc d'actuació per aconseguir un ús sostenible dels productes fitosanitaris. La normativa té per objectiu reduir els riscos i els efectes de l'ús de productes fitosanitaris en la salut de les persones i el medi ambient, així com fomentar el desenvolupament i la introducció de la lluita integrada de plagues amb l'objectiu de reduir la dependència de l'ús dels productes químics. Música.
En esports, el Terrassa continua treballant a la plantilla de la propera temporada. De moment es coneixen tres noves baixes en l'equip agrenc. Es tracta del defensa Raúl Barrientos, amb qui el club no ha arribat a un acord econòmic. Tampoc seguiran el lateral Àlex Fernández i el migcampista Òscar Céspedes, dos jugadors que no compten per al tècnic del Terrassa, Miqui Carrillo. A aquestes baixes cal sumar també les de Pugui, Miguel Ángel, Vinuesa i Joan Roig. En canvi, podrien arribar al Terrassa alguns jugadors del Jàbec que acaben la seva etapa com a juvenils. Durant l'amistós, que es va jugar a l'Estadi Olímpic aquest dimecres i que va finalitzar amb el resultat d'empat a un, l'entrenador del Terrassa, Miqui Carrillo, va seguir de molt a prop els defenses Dani García i Àlex Alba, a més del lateral Àngel Gil. I no deixem el futbol. El Sant Cristòfol es juga la permanència aquest cap de setmana. Els parroquials necessiten un punt per mantenir la categoria i aquest serà l'objectiu al partit que jugaran al camp del Granollers. Un empat és el que necessiten Granollers i Sant Cristòfol per certificar la permanència un any més a la primera catalana. Sens dubte, aquest partit serà un dels centres d'atenció de l'última jornada de Lliga, ja que designat aules, el Sant Cugat baixarà automàticament a la segona catalana. Xema Parsensió serà l'única baixa en l'equip de Rafa Bermejo. Després de tornar a caure a posicions de descens, tres victòries consecutives dels parroquials al camp de la Gramenet B i les dues últimes a casa davant l'Avià i el Farners han permès als terrassencs dependre d'ells mateixos en aquesta transcendental última jornada. El Sant Cristòfol és 13 amb 42 punts, un més que el Granollers. L'empat beneficia tots dos equips, encara que el Sant Cugat, que té 39 punts, s'imposi al camp del Sant Quirze. Els del Vallès Oriental tenen guanyat el gol a veraix als Sant Cugatencs i aquests últims no atraparien els terrassencs a la classificació. Tothom dona per fet que s'imposarà la lògica i que l'empat serà el resultat final al municipal de Granollers. A més, a la banqueta local s'asseu Paco Recio, segon entrenador i persona que guarda una molt bona relació amb la directiva del Sant Cristòfol, ja que va formar part del club en una anterior etapa. Així doncs, aquesta imatge dels jugadors celebrant l'última victòria al vestuari s'hauria de tornar a veure diumenge. Aquest cop, per celebrar la permanència. Aquest dijous, Ada Colau ha presentat el seu llibre a Terrassa. Es tracta de Sí que es pot, una obra que qualifica d'estafa planificada al problema de la vivenda generat per entitats financeres i administracions públiques. Ada Colau, la figura més visible de la plataforma d'afectats per la hipoteca, ha vingut a Terrassa. L'excusa ha estat la presentació del llibre que ha escrit conjuntament amb Adrià Alemany, titulat Sí que es pot. Colau ha afirmat que aquest crit està transformant la societat aconseguint petites grans victòries cada dia. El llibre explica l'aventura col·lectiva de la plataforma i els orígens i desenvolupament d'una estafa planificada que no una crisi, que va entramar les entitats financeres amb l'ajuda directa de les administracions públiques. Les administracions públiques durant anys i anys han estat fent polítiques per afavorir a una minoria, a un poder econòmic fàctic molt associat a aquest món de l'immobiliari i del món financer, i han fet polítiques públiques contra la majoria de la població. És a dir, no és només que les administracions han mirat cap a una altra banda i han deixat que els bancs enganyessin una mica, no. És que les administracions públiques han mentit directament i han alimentat l'estafa. Les ministres d'habitatge, durant tots els anys abans de la bombolla immobiliària, fins al 2008, quan ja havia esclatat la bombolla, sortien a dir-li a la població el millor que podeu fer és comprar-vos un pis. Colau explica que les entitats financeres, immobiliàries i administracions estan jugant amb un dret fonamental de la població, el dret a l'habitatge, convertint-lo en un negoci milionari. Assegura que tots els casos de corrupció impliquen els tres sectors. L'activista assegura que l'Estat ha fet fallida i que mentre els corruptes segueixin manant, no hi haurà democràcia. Tot i que la llei hipotecària del PP menysprea l'esperit de la ILP de la plataforma, Colau afirma que el govern ha perdut la batalla de l'opinió pública. Ni els intents de criminalitzar-los han servit perquè no han pogut enganyar a la ciutadania.
Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Que passin una bona nit i un millor cap de setmana.